Més de 2.500 habitants només a la ciutat de Morella, però molta més població dispersa per els pobles i els masos del voltant. Estem a l'interior de Castelló i des d'ací, des de Morella, coneguem com treballen els equips sanitaris d'un centre de salut d'interior. El centre de salut ja crida l'atenció. Està ubicat a una antiga església del segle XVII. Forma part del Departament de Salut de Vinaròs, on hi ha tres zones diferenciades, una costera, una semirural i una tercera rural. Així hi ha molta població amb malalties cròniques i d'edat molt avançada. Si ells saben el que tenen que fer, quan tenen que anar al metge, com poden cuidar-se, millora molt la seva qualitat de vida i la seva dependència als sanitaris. I el que volem que siguin el més independent possible. L'educació sanitària és una part fonamental del treball que realitza l'equip. Hi ha un programa de taller de pacient actiu, que en aquest taller ensenyem a persones amb malalties cròniques a tindre una bona qualitat de vida. També estem iniciant un taller de salut mental, fem tallers d'educació sexual a les escoles, fem tallers de reanimació cardiopulmonar, estem ara ensenyant a com utilitzar un desfibrilador. La gent no ve per coses més banals, ve quan té que vindre, ve, sap quan té que vindre, si no te toquen, és com més proper. Tens més relacions, pacients, es coneixes més. I segons la capacitat pulmonar que tens, tindre una malaltia o no respiratòria. És molt senzilla, però el que ens dona és molt important, el valor de la prova. A este centre de salut treballen 4 infermers i 3 metges. Un d'ells està quasi de forma permanent al centre auxiliar de Vallibona. Els equips es desplacen als pobles i masos. El percentatge d'envelliment és més alt que en una ciutat. També penseu que així servei públic de transport no n'hi ha. Aleshores, la gent moltes vegades no se pot desplaçar hasta el centre de salut de referència, que és Morella. Aleshores, nosaltres hem de donar aquest pas i hem d'assegurar l'assistència en el lloc que necessita el pacient, sigui a Vallibona, sigui a Castell de Cabres, sigui a Hortells o sigui a una masia. Més o més, sempre tots tenen casa aquí al poble. Entonces tenen els animals al mas i van, però sempre hi ha persones majors que són molt afines, que no se volen menjar del mas, ja van, ja aguanten allí. Entonces, si hi ha alguna coseta, sortim allí al mas i parlem amb ells, i si hi ha alguna urgència o si hi ha que fer alguna cura o algo. Per exemple, a la Pobla de Benifassà, que és en la Tinença, sí que han crescut en una infermera que puja cada 15 dies i abans no se feien i ara se poden fer les extraccions que abans la població tenia que anar a un centre més gran. Un 3% de la població d'esta zona viu als masos. Emiliano és l'infermer encarregat de l'atenció a estos veïns. I vinc de l'Hostalnou. I vens d'allà baix de l'Hostalnou? Sí, però no veu, no el cotxe. No sé, una caiguda o un traumatisme o qualsevol cosa que te deixes, pràcticament el que és un constipat o algo, sempre esperen a última hora. I és perquè estan aviats a aquesta soledat que dona al mateix temps ja tranquil·litat i tot. Lola se'n va avui a visitar la població d'altres pobles menuts. Acabem de passar un temporal i la neu encara cobreix algunes àrees. Així ja la gent està molt preparada en el tema de la neu. En les guàrdies dupliquem el que és l'atenció. Hi ha dos infermeres i 2 metges. Un se queda en el centre i l'altre fa domicilis. Si hi ha alguna important, mai se queda descobert el que és la zona d'ací del centre de salut. Sempre hi ha un equip mèdic i d'infermeria. Mentre, a Morella, Àngela s'encarrega avui de les visites a domicili. Bon dia! Nati és una pacient pluripatològica amb lesió medular. 12:30, Nati, la tens perfecta. Les infermeres m'ajuden a estar jo molt més tranquil·la. Ara n'he tingut el plan este que tinc de l'esquena, que m'he de fer la úlcera a l'esquena i portem ja molts mesos. I elles no m'han deixat mai i ara mateixa venen de cada 3 dies a la setmana. La passió de Nati es pot veure a sa casa, la pintura i el seu poble, Morella. Com t'afecta tu per pintar la teva mobilitat? La meva mobilitat, moltíssims braços, perquè no els puc allargar. Entonces pinto així. Deixes, no? El tracte personal i humà és el que més agraeixes perquè un al millor quan estàs bé no ho valores tant. Però ma mare sobretot, que ella només en el que més valora sobretot és el tracte, perquè l'altre és una cosa més mecànica, són coses que són de paciència. Així, l'atenció a una zona rural combina els avantatges tecnològics de la sanitat amb la calidesa i un tracte més personal.